Avui cuinarem sopa de pa amb all. De segon, sardina a la brasa. També elaborarem pa negre. També farem un guisat de peus i orelles de porc amb els seus condiments, que seran julivert, fonoll, xirimoia i farigola. I de postres, taronja amb mel. Per després coure la massa del pa, per després coure. Ara que ja tenim la massa feta, ara la posarem aquí sobre la farina per poder fer la forma. Posa a la farina. Una miqueta més, posa una miqueta més. Així es podrem fer millor. Vale, va. Ara tu dones la forma, és que quedi com un panet més o menys. Ui! Ara aquí estem bullint l'aigua per fer el guisat de porc. Tiraré el julivert, així li donaré una mica de gust. I ara ho acompanyarem amb una mica d'estragó. I all. També hi posarem una mica de pa. I finalment el porc. Estem ficant la sopa de pa amb all i ara n'hi fiquem una mica més. Fiquem una mica de pa i all. I ara remenem una mica. Ara ho batem. I ho posem al porc. Ara remenem, ara torno a remenar. I ara ho tornem a posar al foc. I anem remenant.
Val? Ara ja estan fetes i ja estan preparades per menjar. Ara ja hem acabat el dinar i hem fet guisat de porc amb espècies. Sardines a la brasa. I per acabar, postres, taronja, poma amb mel.